Benvolguts, amics, oients, gràcies per escoltar una vegada més l'espai Un repàs a la història de Ràdio Crítica. Aquesta és una ràdio i aquest és un programa que pretenen obrir la ment. No només la ment dels nostres oients, sinó també la nostra ment, la dels que participarem en el projecte com a membres de l'equip de Ràdio Crítica. En aquest programa són benvingudes totes les noves idees, totes les teories innovadores, les més agosarades i les més conservadores. Nosaltres no jutgem, ja ho fa cadascú dels nostres oients. Volem ser un espai que permeti la lliure expressió de totes les opinions i estem completament convençuts que perquè això sigui possible cal que tots obrim el camp de la nostra visió i fem un esforç per acollir tots els punts de vista, encara que molt sovint es puguin semblar difícils d'entendre o no ens acabin de convèncer. Avui tenim de convidat a l'Andreu Marfull, arquitecte i doctor en geografia i que normalment és col·laborador del programa. Però avui ens aportarà els seus coneixements d'una manera més profunda, coneixements d'una temàtica que de ben segur interessarà a molts dels nostres oients. L'Andreu és l'únic col·laborador que nosaltres sapiguem a l'estat espanyol i en el món hispà del grup de recerca científica de la nova cronologia, dirigida pels matemàtics russos Anatoly Fomenko i Gleb Nosovsky. I avui parlarem precisament d'això, de la nova cronologia, de com s'estableixen les cronologies històriques i si hi ha alguna alternativa a les cronologies que sempre ens havien ensenyat a l'escola. Comptem també, com sempre, amb els nostres col·laboradors habituals, la Lluïsa Surroca, l'Omaira Beltrán, la Carme Calvell, en Jordi Fiter i qui us parla, en Daniel Balló. Molt bona hora a tothom. Hola, bona tarda. Andreu, per obrir la conversa, com i qui va crear les cronologies històriques que tots hem estudiat a l'escola? És a dir, com es van establir en un primer moment les datacions dels esdeveniments històrics de la humanitat? Bé, aquest és un tema que en general ningú té clar, però sí que hi ha un inici oficialment amb l'aportació de dos científics de l'àmbit religiós dels segles XVI i XVII, que són Petavius i Scaliger. Primer va ser Josep Justus Scaliger i després Dionysius Petavius, que van fer, diguem-ne, la primera reconstrucció, diguem-ne, integral de les principals civilitzacions humanes, integrades en la història de la Bíblia, o sigui, començar amb l'origen del món, quan Déu va crear la vida i la terra, i empalmava amb un calendari, no?, que tal qual ens el va donar aquest home, l'hem seguit mantenint. És a dir, que s'ha construït tot un edifici cronològic en base a la Bíblia. Sí, o sigui, el primer, sigui o no sorprenent, tots estem acostumats a tenir com una idea clara que l'antiguitat fins a Jesús, no? La Bíblia i tota la història antiga de l'Egipte, perquè la Bíblia també surten els faraons i dels grecs, els romans i el poble d'Israel, no?, i de Judea, doncs hi ha un paral·lelisme cronològic del qual nosaltres podem fer-ne ús i el podem basar per fer-ne arqueologia, per exemple. I per això sempre hi ha programes a la televisió i a YouTube que ens expliquen hem trobat l'arca de Noé, hem trobat restes de la Bíblia i en fan una pel·lícula tremenda, no? Però la veritat és que això fins al segle XVII no és un tema realment debatut, que fins als segles XVI i XVII no es comença a difondre la història antiga i que està per veure que realment sigui entre el segle XVI i XVII, perquè fins al segle XIX no s'allibera el que seria el control de les publicacions, de les estructures eclesiàstiques i de l'Església entesa com univers, no?, i dels estats. Això que estàs comentant és gravíssim, perquè vol dir que tota la ciència històrica ha utilitzat un mètode de datació que no és científic, purament dit. Bueno, aviam, que veneixés a Jesús ho diu la tradició, que Maria Magdalena va ser verge i va concebre Jesús també ho diu la tradició, podríem entendre que també ho diu la tradició, que es va acceptar, que es va fer un calendari en el seu moment, no? Mira, hi ha un llibre de 1755 que es diu Geografia Universal de la Iglesia Espanyola, no?, que t'explica que fins al 1350 el calendari se seguia des de la mort de Juli Cèsar i que el primer lloc a la península Ibèrica que va agafar el calendari per la nativitat de Jesús va ser el Principat de Catalunya el 1350 amb el temps de Pere el Cerimoniós. I dius, per què van fer-ho? O sigui, és contradictori
amb els llibres que ja estaven publicats, perquè l'objectiu d'aquest llibre del 1755 era tirar 39 anys enrere tots els reis gots i visigots de la península ibèrica. D'aquesta manera desencaixaven el mite de Maria Magdalena, del rei Bamba, d'aquests del Piratació i el Codi da Vinci, el desubicaven cronològicament per l'arribada dels omeies, dels sarraïns, aquí no. Per tant, potser aquesta arribada hauria tingut a veure amb Maria Magdalena, no? Maria Magdalena d'on ve? D'on ve Maria Magdalena? No tinc ni idea. Bueno, suposem de la Bíblia. La història ens diu que ve de Jerusalem, que va per Egipte i arriba a la Provença, no? Doncs d'on venen els sarraïns? Ve de Palestina, passen per Egipte, va ser primer un governador d'Egipte el que ve aquí i arriba fins a més o menys, fins a la Provença, no? Però aquest sistema... El 1755 et fan un llibre amb 5 censures de la Santa Inquisició per explicar-te això i al final l'objectiu és desubicar tecnològicament les cròniques que s'havien construït en aquell moment, que era l'arribada dels moros a Espanya, dic així perquè és la primera popular, que són els sarraïns, en veritat, sarraïns no té per què voler dir moro, i un poder visigot que la història oficial també ens ha ocultat, que en veritat reproduïen el model polític i les estructures, tota la que seria l'arquitectura bizantina, o sigui, era l'imperi romà. Els visigots, com aquest regne visigot del qual no tenim cap prova, però que està escrit, en veritat eren hereus de l'imperi bizantí, no? Abans que comencis a fer el que farem després, que és aplicar una miqueta el mètodes de noves datacions i de noves cronologies a la història, et volia preguntar, hi ha hagut algun científic o algú que hi hagi posat en qüestionament aquestes datacions basades en la Bíblia? Sí, des del moment en què als segles XVI i XVII apareix aquest primer mapa cronològic oficial, apareix la crítica. Apareix la crítica per múltiples persones, potser la més coneguda, en aquest cas al segle XVIII, és Isaac Newton. Isaac Newton, abans de morir-se, va estar envoltat amb una controvèrsia pública que es va fer internacional perquè havia enviat s'havia de publicar en contra de la seva voluntat una reconstrucció de l'antiguitat que variava en 1.700 anys les datacions oficials de l'antic Egipte, entre altres coses. Ell havia fet aquest llibre per la princesa de Gal·les. Li va presentar a un col·lega seu que estava a França i aquest col·lega no se li va escapar de les mans i un altre li va publicar. I abans de morir-se va fer una carta que es pot consultar per internet, no? Que està escanejada, diu, no, jo no vaig autoritzar a fer això, abans, en breu, publicaré la cronologia real. I es va morir, i al cap de 3 anys de mort es publica un llibre pòstum, que es reedita al cap de 150 anys després, i en aquest llibre pòstum, doncs mira, el tio no se li ha hagut res més que explicar l'Apocalipsi transcrivint els fets des de Jesús fins al 1453, que és quan cau Constantinoble. I amb el paral·lelisme del llibre de l'Apocalipsi bíblic i la reconstrucció que fa Isaac Newton, que ja què t'està dient, no? Resulta que l'últim episodi no te l'explica. Per tant, el penúltim episodi de l'Apocalipsi te l'ubica al segle XV. No? És a dir, que ell va establir un mètode amb el qual hi havia 700 anys que sobraven, no? D'alguna manera, comparant-lo amb la cronologia bíblica. Aquest home era matemàtic, però d'origen és teòleg. Ell es va fer famós criticant la Bíblia, la Trinitat catòlica. Això, estem parlant d'Isaac Newton, el pare de la física i... El de la poma. Isaac Newton... El de la poma, Isaac Newton, que clar, és com tot, no? O sigui, està envoltat amb un mite, no? Que li cau la poma al cap, no? Tot això és com una conya, no? Va existir Isaac Newton? No ho sé, jo ja arribat un moment que no m'ho crec. Això que es digui Newton, no? Nova ciutat, no? Que sembla que vulgui dir això, no? No s'escriu igual, però clar, què era una ciutat en aquella època? Era el progrés, no? És maçó. La maçoneria es crea al segle XVIII, el Fomenko, els matemàtics russos que ara entrarem, t'expliquen que el mapa, diguem-ne, la cosmovisió de la història oficial que tenim en ment, la dissenya Europa
i s'acaba de dissenyar al segle XVIII. Per què? Doncs perquè ja estaven acostumats a dissenyar-la, però portaven 200 anys dissenyant-la. I després d'Isaac Newton? Després d'Isaac Newton hi ha altres autors, els té identificats tots els matemàtics, si voleu consultar-ho ho trobareu a la web oficial, aprofito per fer una miqueta de publicitat. Si escriviu cronologia.org, cronologia, o poseu una H després de la C, seria com cronologia, no? .org, allà trobareu diguem, en diversos idiomes, també en català i també en castellà, aquestes teories, i entre les pestanyes busqueu història de la cronologia i trobareu això. Aviam, al principi els primers que qüestionen l'arbre cronològic són religiosos, segles XVII i XVIII. Per què són religiosos? Perquè els religiosos ho controlen tot. Aquí t'expliquen que el rei absolutista al segle XVII i XVIII, que hi havia l'il·lustració i tal, però escolta, aquí a Espanya serem tots absolutistes que vulguem els Borbó, però tota la publicació la controla l'Església. Per tant, qui mana aquí? L'Església o el rei? Què vol dir Església? Pensem-hi. Però a partir del segle XIX i segle XX, quan ja està instituïda aquest mapa cronològic i aquesta història que Europa ven, o sigui, Europa ven una història en aquella època, precisament en l'època d'expansió del colonial. O sigui, ven la Bíblia, ven aquí mano jo, tot treballa per mi, tota la riquesa me la quedo, i també ven una història. Per això tenim totes les nacions d'Europa uns orígens fantàstics i mítics i heroics i llegendaris. I de totes les terres que van arrasar els europeus han quedat sense orígens, alguns orígens d'aquells que els mateixos europeus han reconstruït després. Això ara, quan entrem a la nova cronologia, els matemàtics diuen que molts d'aquests orígens són inventats i copiats els uns dels altres, no? Sí, bueno, bàsicament la idea és molt simple, o sigui, hi ha una història oficial. La història oficial què ens diu? Que abans hi havia un gran imperi, no? Aquest imperi no ens el fa mundial, però ens el fa com gran, no? Grècia, Egipte, Roma, no? Un gran imperi en què es parla dues llengües principals, no? El llatí, el grec i l'hebreu també, hi havia per allà. Hi havia com un poble jueu, no, però era com un petit, que quedava estrany, però era com molt important, no saps per què? Clar, hi ha Jesús, que era el rei dels jueus, no? Però bueno, és igual. Hi ha com una idea imperial, no? Després cau, excepte el cristianisme per això, abans de caure l'imperi romà, i neixen com a bolets totes les regnes, totes les nacions d'Europa, siguin regnes, siguin ducats, siguin comtats, etc. Això és el que diu una miqueta la nova cronologia de Fomenko, que no m'ha explicat qui és. No, això és la història oficial. L'història oficial hi ha un imperi que accepta el cristianisme i després, pum, es desmunta i es remunta, de cop i volta passa de ser un emperador que mana a ser un papa, no? I apareixen com bolets totes nacions. I al cap d'uns quants segles resulta que aquestes nacions s'han instituït com a imperis que competeixen entre si, que són l'imperi portuguès, espanyol, després apareixen els anglesos, els holandesos, i bueno, ja al segle XIX hi ha els francesos, els belgues, els alemanys, tots els japonesos, tots, no? Bueno, doncs aquesta història no canvia amb la reconstrucció que s'alvira amb aquesta nova cronologia. El que passa que no comença al segle III abans de Crist, o sigui, no té 23 o 24 segles. Fixa't, comença tot amb un imperi grec que és també faraó d'Egipte, o sigui, que també és l'imperi egipci, o sigui... Però, Andreu, abans de començar a explicar-ho, anem a explicar qui és el Fomenko, perquè una miqueta aquests estudis que ara estàs explicant es basen en Fomenko, no? I amb el seu equip. Permet-me, o sigui, dels 23 segles, el que t'explica Fomenko és que es poden explicar perfectament amb prou feines 10 segles. O sigui, s'ha comprimit la història. Expliquem una miqueta qui és Fomenko i llavors ja sí que passem a veure com ell, com els seus estudis, visualitzen una miqueta com és la història que ja ho has començat a apuntar ara. Aviam, l'objectiu del Fomenko, el Fomenko és matemàtic, és rus, està als anys 70 jovenet, és un bon estudiant i es troba de cop i volta que està ficat dins un embolic històric. Però com hi arriba en aquest punt? Tot bé perquè en aquesta època té un origen i és un dubte científic aquesta actitud, diguem-ne, o aquest projecte fomenkià. El problema científic és que es planteja quan l'Acadèmia Britànica de les Ciències
encarrega a un historiador i astrofísic de la NASA, molt conegut, que es diu, en el seu moment conegut, que es diu Robert Newton. Que no és el mateix Newton que l'altre, és un altre Newton. No sé, és a saber, igual és un... Hi ha 200 o 300 anys de diferència, però... No es coneix, bueno, no em consta que siguin família. Que siguin família, però és casualitat. Què li encarrega als anglesos l'any 1972? Li encarreguen que amb els coneixements que es té i amb els mitjans computacionals que es tenen aleshores, que miri de veure si tots aquells eclipsis que estan incrustats a les grans batalles antigues i a les grans efemèrides antigues, de la gran antiguitat, també de la Bíblia, que és la història més antiga, que és curiós que estan ple d'eclipsis. Anem a mirar que si quadraria amb aquest mapa cronològic que hem acceptat. I no li surt, no li quadra. I arriba a la conclusió, aquest astrofísic nord-americà, que tot això és un muntatge. El tema de les cronologies. Tanmateix, utilitza uns mètodes per crear un algoritme matemàtic. Jo no soc matemàtic, però jo dono per bo que és veritat que existeix aquest mètode, perquè després el reprodueix i us explicaré que l'agafa i l'adapta en flamenco. O sigui, la cosa té cua. Fa un algoritme en què el resultat d'aquests càlculs hauria de donar una línia recta en el temps, de manera que si no és una línia recta vol dir que no estan ubicats en el seu lloc els eclipsis, d'acord? Però curiosament li surt una curva. Hòstia, m'ha sortit una curva, no? Una curva especialment molt accentuada entre els primers 1000 anys de l'era cristiana, diguem-ne, no? I es queda aquí, cosa així. Clar, el flamenco està a Rússia. El flamenco és un matemàtic. És un jovenet, que ha fet cosmologia o cosmografia, ha fet tot el tema dels astres, matemàtic, però s'ha especialitzat en el tema dels astres. I li sona que hi havia un matemàtic també rus, que es deia Nikolai Alexandrovich Morozov, que havia desenvolupat una metodologia per també datar aquests eclipsis. I li arriba el treball del Robert Newton. Aleshores, ell està ja col·locat a la Universitat de Moscou, de Morozov, i amb un catedràtic de confiança li diu: escolta, oi que hi va haver un tal Morozov que va parlar d'això dels eclipsis, d'un mètode i tal i qual, i va trobar els llibres que en parlaven. En aquella època, la Guerra Freda, ja no es parlava de la cronologia, però abans de començar la Guerra Freda sembla ser que hi havia una gran disputa internacional de dos corrents, una entre el rus i l'altra entre el Wilhelm Kammler, que era un científic alemany que havia creat mètodes per demostrar, per datar els documents antics, i havia arribat a la conclusió que tot el que era història antiga eren falsificacions o còpies, i que de l'edat mitjana, tot el que és l'edat mitjana antiga també eren tot falsificacions o còpies, i s'havia obert un rebombori de debat, no? Però quan ve la Guerra Mundial, ve la Guerra Freda, aquest debat s'acaba. A l'òrbita més occidental seguien més el Kammler, i l'òrbita més russa, més comunista, seguien més amb Morozov. Per això, en el flamenco jovenet ja ningú se'n recorda. I ara el flamenco és l'únic que ho manté viu. Clar, què fa el flamenco? El flamenco diu: home, li surt una curva. Si li surt una curva és que aquí ha fet servir algun càlcul estrany, no? I perquè si no sortiria una curva, sortiria un popurri, no? Si es fossin tot dimensions. Doncs aleshores en troba el mètode. Troba una fórmula, aplica l'algoritme del rus, del nord-americà, i aplica, diguem-ne, les aportacions de Morozov, i arriba a la conclusió que només hi ha uns quants eclipsis que són correctes, són els que comencen al segle XIII. Després hi ha uns altres que podrien haver començat abans, però que s'haurien predit, no s'haurien realment documentat abans, però que en veritat estaria tot basat en un espai, diguem-ne, molt més proper. I ho porta a la universitat. Fa un article, publica un treball i diu: mireu, escolta'm, que aquí hi ha algú estrany, no? A mi em surt això. O sigui, jo dono una explicació
estic d'acord amb el que diu el Robert Newton, però jo porto un altre diguem-ne, paràmetre, que és la manipulació cronològica. Clar, perquè aquest senyor, quan va començar a analitzar els eclipsis per intentar trobar un mètode de datació històrica en base a com s'havien narrat els eclipsis als documents històrics, va començar a veure irregularitats i va ser quan ho presenta a la universitat i diu, escolta, a mi aquí me surten unes datacions i unes cronologies diferents. No? Exacte, aleshores, amb una colla d'amics fan un grupet, vale? I aleshores aquest grupet s'entusiasmen, vale? Però clar, no tenen ressò, són joves, no? El que fa aquest noi, que deu ser una persona molt inquieta i molt capacitada, doncs diu, escolta, aquí hi ha alguna cosa estrany. Vaig analitzar la història, vaig analitzar-la com a processos, com a cròniques, vaig distanciar-me del relat i vaig a mirar allà si trobo una explicació. I aleshores troba el que, de fet, avui en dia està com molt sabut, encara que sigui a segles reduïts, i és que totes les grans històries són la mateixa gran història, no? Hi ha la batalla de Troia, és la batalla de les batalles, que està com repetida en 1000 batalles de la història humana, no? Doncs qui diu la batalla de Troia diu les llegendes cristianes, no? Jo, tal, defenso la invasió dels àrabs, el Poitiers, el Pelayo, Pilós... Són aquestes repeticions que parlàvem abans. Pilós, Puigcer Cataló, totes... Sembla la mateixa història, no? Però clar, arriba a un nivell de reconstrucció espectacular. Mira, si mireu també la web aquesta, veureu també pels laterals que surten aquest mapa cronològic, que està fet no està fet amb ordinador, està fet a mà. Són metros i metros i metros, desenes de metros, d'esquemes en què es veu, al final, un cop dibuixats, i utilitza com una llegenda de símbols, com seria, per exemple, un mapa. En un mapa tenim símbols que ens expliquen el que és una font, el que és un riu, el que és un salt d'aigua, el que és una ciutat gran, una ciutat petita, que fa símbols, no? Doncs ell fa el mateix, per una batalla, per un fet d'aquesta naturalesa, per un tema bíblic, utilitza una estructura i al final veu les repeticions. De fet, no sé si ara podríem parlar-ne, si tal com hem quedat, si podem fer referència al que seria les imatges que s'estan veient a YouTube en aquesta gravació. Sí, penjarem unes imatges al YouTube per totes les persones que vulguin consultar-les, on hi haurà unes informacions que ara l'Andreu explicarà. Sí, o sigui, una miqueta aquestes imatges són de domini públic, són crec que unes 80 imatges que el Fomenko i el Nosovsky, que és el seu col·laborador, que jo crec que hauria ser en el seu moment un alumne seu, perquè es porten uns anys, però ara tots dos són els que dirigeixen aquesta recerca, doncs la tenen exposada a la seva web. O sigui, tenen gran part dels seus llibres, els més recents no, però sí que els principals, en aquells en què s'exposa l'origen i sobretot la metodologia científica per arribar a aquests diagrames o aquests esquemes o aquests croquis o aquestes taules que s'estan veient, doncs estan a domini públic. O sigui, jo el que he fet ha sigut recuperar-los i, com a bon acadèmic, posar la font, perquè cadascú, suposo que es pot llegir al YouTube, si no, busqueu-ho, però al peu de cada una de les imatges hi diu el llibre en el que es pot trobar. I hi ha 4 famílies d'imatges. Les primeres són reconstruccions de cròniques i històries, com es dupliquen. Per exemple, hi ha unes duplicitats entre les lluites a Grècia a l'edat mitjana, en què surten els poders catalans, i els seus equivalents a l'edat antiga abans de Crist. Es fa gràcia, no? O sigui, són repeticions que s'han detectat a la història de cronologies. Sí, o sigui, hi ha com un episodi de 2-3 segles que seria el realment documentat, i amb aquest que seria al voltant dels segles XIV-XVI, que amb aquest espai sí que hi hauria una documentació àmplia i s'hauria construït en base en aquesta crònica històrica, que seria un imperi, d'Egipte, Grècia, etc. Estem posant-ho cap aquí. S'haurien reconstruït una història dilatada, no? I una de les, a nivell
curiós que ens pot interessar és que l'ocupació catalana a Grècia, concretament la lluita que va haver-hi entre catalans i navarresos, els navarresos estaven a Esparta i els catalans estaven a Atenes, serien les famoses batalles del Peloponès entre atanesos i espartans. I també és molt divertit perquè és l'origen, és aquella època quan es crea la Generalitat, el sistema parlamentari català genuí, que és, de fet, una còpia del mateix model, les mateixes ordinacions de Pere Cerimoniós que fa Constantí Bizantí, se suposa, al segle X o IX. Doncs en aquest moment en què creem un sistema parlamentari, resulta que en la història oficial estan també creant, inventant-se la democràcia, tal com ens arriben les cròniques oficials. O sigui, clar, ostres, els catalans som els primers. No, jo crec que en veritat nosaltres vindríem d'allà, no és que s'haguessin anat allà, sinó que vindríem d'allà, que seria el més lògic, no? S'ha de fer un exercici també de lògica i de racionalisme. Per una banda estan les cròniques, per l'altra banda estan les taules. Les taules són seqüències genealògiques de papes, de reis bíblics, de Judea o d'Israel, i d'emperadors del Sacre Imperi, de Bizanci, de les diferents etapes de l'Imperi Romà, o també carolingis i no sé si m'han dit algun, que es veu clarament que estan duplicats, no? I tot, al final, tot es podria equiparar a una mateixa crònica que tindria un espai temporal de 3 segles. Clar, jo no sé vosaltres, jo cada vegada que he explicat una miqueta la nova cronologia a algú que li agrada la història, s'ha marejat i m'ha dit, m'estic marejant, a mi si em treus les cronologies em marejo, em perdo i m'agafa vertigen. Jo no sé vosaltres, quan esteu escoltant tot això, què penseu que us passa pel cap? Perquè clar, la cronologia és una cosa que l'han explicat de petitets al col·legi i que tots la tenim en ment, no? I que de cop i volta ara ens la qüestionin, com fan tots aquests científics i l'Andreu, que també està continuant aquesta tasca. Quina opinió us mereix tot això? És una gran manipulació. Sí, o sigui, ho veieu clar vosaltres, que pot haver-hi hagut una... Ens han enganyat una mica amb les cronologies. La pregunta que jo em faig és, hores d'ara, qui ho sap això realment? És a dir, els poders polítics que estan per damunt dels governs o els propis governs, ho saben? Bueno, aquí estem parlant del segle XVIII. Al segle XVIII apareix la maçoneria i acaba amb Napoleó. I Napoleó se li acudeix fer un imperi, aliança amb l'exèrcit mameluc, que és des de temps immemoriables custodia el poder egipci. Torni? Sí, al segle XVIII explica'ns-ho això. Sí, al segle XVIII es creen, diguem-ne, ha canviat la idea de l'imperi original, que seria repartir el món entre Portugal i reis catòlics. Al segle XVIII es reparteix el món entre aquests dos, més els anglesos, més els francesos, més els alemanys, que tots tenen part del pastís. És la part, diguem-ne, més important d'expansió colonial. De fet, l'episodi del repartiment de la colonització castellana i portuguesa, el flamenco et diu que no comença al segle XVI, sinó que comença al segle XVIII. O sigui, després del 1714. Hauria començat una miqueta abans, però molt poc abans. I aquest gir, que al principi són reis catòlics, que també estan els catalans o diguem-ne tota la corona d'Aragó, si és que es deia així, perquè clar, ara tot canvia, no, ràpidament, però que després veus que no, és que se li dona tot als castellans perquè així ho va voler el papa Borja, no? Dir, escolta, mira tu, el papa Borja pot dir missa, però no té cap sentit que un senyor que neix a Flandes i que representa l'imperi alemany digui no, tot pels castellans. És que és una bestiesa, i a més com vol conquerir tot només amb els castellans. En canvi sí que té molt sentit si és Felip V, perquè Felip V només tenia els castellans. I després dels acords de la Guerra de Successió es prohibeix a Felip V acumular poders en França, per tant se li nega la capacitat, el dret legítim que tenia d'heretar el sobretot de França se li nega si és que vol ocupar el tron d'Espanya. Per tant es queda només amb els castellans. I tot és castellanitzat. També qualsevol persona que hagués volgut fer història des d'aquí, des de Barcelona, també hauria hagut de fer-ho en castellà. De fet, això podem parlar després. Responent a la teva pregunta, clar, en aquell moment apareix la maçoneria, el 1718 és la primera lògia.
I les primeres són Anglaterra, Escòcia, Irlanda i França. Vale? Quan cau Napoleó, cau la República de Gènova. Napoleó havia ocupat la República de Gènova, l'Orde de Sant Joan a Malta i Roma. O sigui, quan cau Napoleó cauen Gènova, cau Roma, perquè es disgrega tota Itàlia en múltiples estats independents, es fragmenta, per això ha estat tot el segle XIX el Savoia reconstruint Itàlia. Cau l'Orde de Malta, deixa de tenir la funció que té, hi ha la desamortització espanyola, però també hi ha una desamortització de l'Església a escala global, l'Església catòlica, el poder del Papa. Cau el projecte napoleònic i què cau més? Cau l'Imperi espanyol, només es queda Cuba i Filipines. Des d'aleshores es queda sense les colònies americanes. Aquesta idea de que no, és que els espanyols resistimos y echamos a Napoleón, perdona, li vam obrir les portes a Napoleó. A caure Napoleó i es va acabar el periple napoleònic a Espanya, i també es va acabar l'Imperi espanyol. Clar, o sigui, què apareix el 1815 quan cau Napoleó? Apareix la independència de l'estat suís. Independència d'aquí? De l'estat suís. La independència que ressalta la independència precisament del Sacre Imperi. O sigui, Suïssa proclama la seva independència respecte al Sacre Imperi. La història oficial diu que això ho fa al segle XIV, al segle XVII i al segle XIX, que s'independitza del Sacre Imperi, perquè ho fa 3 vegades durant 7 anys segles, perquè la primera vegada que ho fa, amb aquesta reconstrucció, això no és flamenco, això ja és aportació personal, seria la del segle XIX. Clar, cau la República de Gènova i es crea Suïssa. Suïssa, la capital seria Gènova, que en francès és Gènova, que vol dir Gènova, o sigui, són 2 Gènoves, a Ginebra i Gènova. I a Gènova hi ha en origen l'Imperi Templer i també està relacionat amb l'Orde de Sant Joan, que també cau. O sigui, és com si es desmunta alguna cosa que després, curiosament o no, es reconstrueix en nom d'una maçoneria que es fa dir templera, que, entre altres coses, provoca una revolució a França, que després es reconstrueix aquesta revolució i és ocupada per el poder imperial napoleònic, però també als Estats Units d'Amèrica. Per tant, apareix maçoneria, Estats Units i Suïssa. No sé si ho contesto massa. No has contestat jo no entenc res. Bueno, però jo penso que ens estem anant a apareixen 3 poders molt concret. Perquè ella t'ha preguntat. Els governs ho saben tot això i tu ens has fet una aplicació a la història de la nova cronologia. Però clar, la pregunta és, els estats saben que hi ha una nova cronologia o que s'ha manipulat o que la cronologia no és oficial, no és vigent? Mira, el món, perquè ens entenguem, té l'ordre públic, que és els estats, les constitucions i els drets, les democràcies i totes les lleis. Això és un món. Després hi ha l'altre, que és el poder del diner, el poder ocult. El Club Bilderberg, digue-li com vulguis. Ja entra la part, diguem-ne, que ara s'està de moda per la conspiració. Jo no vull parlar de conspiració perquè... No, és que jo vull que parlis de conspiració perquè, clar, en el fons hi ha hagut un engany. O sigui, el que vull dir és que això té a veure amb aquest doble poder. El poder que governa el destí de la humanitat i que pren les decisions, com per exemple és el poder que es reuneix en una taula el 1815 i decideix reconstruir la cosmovisió de l'imperi espanyol, francès, perquè no desapareix França, m'explico? L'Austria cau en moltes coses en aquella època, però també el mateix que es reuneix quan acaba la Primera Guerra Mundial o quan acaba la Segona, especialment aquest. O sigui, hi ha com unes forces poderoses que tampoc s'oculten, no? Però hi sabem que hi són, però que no tenim ni idea de què fan. No? De fet, pots comptar si dins d'aquestes mateixes estructures també hi ha còpies. No? Si dins la maçoneria també hi ha falsa maçoneria i després hi ha maçoneria i maçoneria. No? Tot és un misteri. En tot cas, millor no ficar-s'hi. La qüestió és, aquest treball parteix d'un dubte científic, d'una persona que no volent-hi acaba reconstruint la història, que en un moment donat
es cansa de mirar, veu que no pot arribar més enllà de la matemàtica en les seves teories, que mentre siguin només mètodes de datació tenen cobertura, diguem, de reconeixement, però quan diu historiadors, aquí teniu aquest paquet, ocupeu-vos-en, que vosaltres sou els experts en història, per tant jo us explico, teniu un treball per fer, i els historiadors li diuen, miri, vostè matemàtic, ocupis de la matemàtica, que nosaltres ens ocupem de la història. I diu, bueno, doncs si ens posem així, doncs al final les respostes que ha acabat ocupant-se ell. Però creus que la universitat ha tractat bé a l'Anatoli Fomenko? És que, bueno, mira el Wikipedia, pseudohistoriador, que no sé què, tal i qual. O sigui, el Fomenko et diu, mira, què diu sempre, de què es queixa, no? En les poques aparicions o exposicions públiques que fa, perquè realment no és una persona que li agradi. O sigui, ell treballa pel món acadèmic, no treballa per les masses, no? Tot i que ja té uns seguidors russos que també els fa una... que ara, els últims anys ha canviat una miqueta la seva aportació. Diu, clar, és que sempre se'm critica perquè se'm diu que és impossible el que jo explico en el sentit que no pot ser que l'imperi romà acabi al segle XV o XVI. Però jo els dic, per què no em qüestioneu les proves que us porto, que us puc explicar com he arribat a aquesta conclusió i us puc tornar a fer els càlculs aquí mateix. Doncs ningú vol. Jo tinc una pregunta al respecte d'això, i és, a mi el que m'interessa és saber el perquè de tot plegat, és a dir, quin resultat o quin efecte beneficiable per quin subjecte es produeix amb aquesta dilatació en el temps. Vale, t'ho explico. Vale. Seré feliç. La pregunta parteix d'un supòsit, i és que hi ha una manipulació. No hi ha cap manipulació. El que hi ha és una reconstrucció, perquè el primer moment que es crea, es vol construir una història, el que es vol fer no és manipular-la, sinó construir-la. La gent no va construir una història d'una manera natural, així en plan historiadors que van escriure una història. No. Hi ha un moment, aquest moment l'hauríem de situar entre el segle XVI i XVII, en què no es té cap història, que el que es té és un text sagrat en què s'ha anat documentant un projecte, un projecte d'expansió imperial, i se li vol donar un cos històric. El moment aquest és el mateix moment en què se li vol donar la forma de text bíblic i es dissenya simultàniament la imatge de Jesús desvinculada de l'emperador. Recordo que els emperadors són la paraula de Déu a la terra, Jesús és la paraula de Déu a la terra, això és fins en la història oficial durant diversos segles, i hi ha un moment en què apareix el personatge Jesús i l'emperador ja no és ja és un personatge, diguem-ne, atemporal. Quan es crea aquest personatge temporal, es crea en 1000 anys. Es dissenya en 1000 anys. O sigui, el que hi ha és una construcció, no una manipulació. El que sí que passa després, perquè això, diguem-ne, té com hi ha un projecte inicial que és però que a mesura que aquest projecte imperial va fent aigua o es va entrar en fricció amb els poders que el representen, que tots serien la mateixa elit originària, estem parlant que són els mateixos els emperadors xinesos, mongols, indis, perses, otomans, europeus, egipcis i no sé si he dit japonesos, són els mateixos, i ara hi ha un moment que no s'entenen, hi ha un moment que aquest poder s'ha acumulat a Europa, resultat d'una sèrie de lluites, i acaben decidint fer una altra cosa, i això passa entre el segle XVII i XVIII. Diuen, mira, escolta, ja que som experts en construir història, l'adaptarem, i en aquell moment es crea una història a l'europea, perquè Europa té molt clar el poder de la història, i hi ha un moment en el segle XVIII, tu creus o no tu creus, clar, però hi ha un moment en el segle XVIII en què hi ha un projecte que és jesuïta, que s'encarrega d'anar fins al Japó i a la Xina, a la Índia, a la Rússia i a tot arreu, a dir-los, mireu, poders, mantinguem una pau, mantinguem el Jesús, no l'espatllem, tu ets independent, et fas una història per crear-te la teva glòria, però, sisplau, no anem més enllà. Quan han fet aquesta feina, es tanca la Companyia de Jesús, per això es cau abans de Napoleó. O
sigui, tu parles de que una miqueta hi ha hagut un acord internacional per pactar una història universal. O sigui, la història realment no se sap. El que hi ha és en el seu moment una voluntat de construir una dignitat, una autoritat que superi, o sigui, la transició d'un sol cap visible, que seria un gran emperador, a varis, en el que cap d'ells és millor que els altres. Per això es crea el Jesús. Vale? Clar, és molt interessant, el que passa que com que anem a coses concretes... I per fer això es fan 1000 anys, o sigui, hi ha com dos grans moments. Aquests 1000 anys que es creen, que es crea, diguem, la Pax Romana, es crearia com una imatge, i després una segona etapa en què aquesta Pax Romana ja no té el sentit que té inicialment i bueno, representa, no, aquesta reconstrucció que acaba, diguem-ne, fins al segle XX sent objecte de manipulació. Jo el que volia dir és que està molt bé perquè nosaltres ja coneixem una mica el tema, però suposo que per algú que no coneixi molt el tema no li queda clar molt bé del que estem parlant. Està claríssim, perquè jo soc un expert en explicar-ho i quedar-me les cares de quadros que veig, és que és tremendo. És que l'abast és tan gran que en fi, el nivell de coneixements és tan bèstia, el que s'ha d'explicar i desmuntar és tan gran que costa. No, jo el que volia començar pel principi una miqueta és la història està manipulada, però nosaltres tenim uns historiadors que ens expliquen una determinada història i es basen en les cròniques, es basen també en les restes arqueològiques, en els seus sistemes de datació, i això és el que es posa en qüestió. M'agradaria començar pel principi, com podem desmuntar sobre el que ells fan el seu discurs, per exemple, sistemes de datació. D'acord, hi ha dos mètodes que es podrien dir que són científics. Un és l'anàlisi correcta del que és un sistema de datació, fins i tot incloent-hi el radiocarboni 14, que crec que molts oients estaran pensant allà, però el radiocarboni diu una altra cosa, saps? Tot dient, sí que tenen 3.000 anys segons quines coses que estaven a Egipte, no? Aquest seria un tema, ara el desmuntarem. I l'altre és uns documents que ens han deixat els antics, diguem-ne, sacerdots egipcis, que ens han deixat, diguem-ne, un regal tremendo, que ens han deixat pintat en les tombes funeràries d'Egipte les dates reals, les dates cosmològiques, reals en el que s'està fent referència en aquell monument. Vale? Què vull dir? Vull dir que la posició de les constel·lacions i dels planetes és única en la història, no dona varis resultats. Vale? I curiosament és com un món aquest de l'astrologia, és un món que és universal, no? Què han fet els russos? Han reconstruït tot aquest patró. Aquest seria el primer llenguatge, diguem-ne, figuratiu, que després acaba, té la transició amb els apòstols de Jesús, no? Que seria aquests 4 símbols, el lleó amb ales, l'àguila... Els 4 evangelistes. Etcètera, els 4 evangelistes, que he dit, sí, els 4 evangelistes, i després el martiri de Jesús, que és la cosa més patètica i horrorosa, cruel, que no és l'original. No? Però aquesta representació figurativa són zodíacs, és la representació del cel. Algú s'ha ocupat, havent-hi tants arqueòlegs egipcis, de datar-los? Ningú, que jo sàpiga. A Fomenko sí, amb uns canadencs i sobretot amb la col·laboració científic japonès fan un programa. Diuen, mira, jo converteixo això en una posició a l'espai en què agafa una precisió brutal. Primer identifiquen totes les representacions figuratives i la seva evolució, o sigui, són bèsties de la informació, aquesta gent. I ara tenen el més antic dels zodíacs que han trobat és de l'any 904. L'any 904 després de Crist. Això està en un vídeo, no? Vull dir, això la gent ho pot consultar, no? Hi ha un vídeo al YouTube de... Potser ja no vull que en parli, però no està en castellà, està en altres idiomes. Sí, però vull dir que tota aquesta investigació em penso que també està... Hi ha un llibre que es va fer, que es va publicar fa pocs anys, en què el més antic era del segle XI i ara eren tots del segle X. Però és molt divertit perquè el més modern, que està, crec que són zodíacs que estan també a Europa, no sé si el Louvre o el British Museum, que l'últim és de la segona meitat del segle XIX. Però perdona'm una cosa. Saps què vull dir? Estem parlant que Egipte... M'estàs dient que hi ha mapes astronòmics egipcis egipcis
que són dates de fa 9 segles, de fa 900 anys. No sabem del Guampari, clar. Sí. Sí, això sí que ho saps, perquè el cel no pot haver canviat. Està estudiat i són de fa 9.000 anys. El més antic és de l'any 904, si no recordo malament, i el més modern del 1860. O sigui que el 904 després de Crist. Estava vigent la cultura egípcia. Sí, és això el que està dient. Això no encaixa en cap dels paràmetres. No, clar, o sigui, estem parlant que l'imperi romà no dura tant segles, dura menys, l'imperi grec tampoc, o sigui, l'imperi grec tot és el mateix. Tot queda concentrat. Ho han allargat tot. O sigui, Egipte hauria custodiat. Egipte comença amb els faraons i acaba custodiant amb un personatge que resulta que és l'últim gran cant, que es diu Preste Joan, que custodia l'Arca de Salomó. Els emperadors d'Etiòpia, que ara estan a l'exili, als Estats Units, que són expulsats a la dècada dels 70 del segle XX per un cop d'estat comunista que defensa Fidel Castro a Etiòpia. Aquesta gent són els grans mestres de l'ordre del Temple de Salomó i la Reina de Saba. O sigui, tot això està relacionat amb aquesta mitologia relacionada amb el famós rei Salomó. És que ens liarem. Jo crec que és millor explicar què diu el Fomenko. O sigui, primer, ell diu que les datacions, o sigui que la història que ens han explicat no és veritat, no se sap, que realment les evidències les tenim des del segle X en endavant, més o menys, això és la història que realment podríem dir que és més o menys correcta. L'imperi romà, l'imperi grec, l'egipci, tot això ell ho situa en altres llocs, en altres moments. És per posar en context, I jo preguntava les datacions perquè estan malament. Els mètodes de datació. Els mètodes de datació. Un, perquè ell diu que el Fomenko s'ha basat en aquestes datacions. Una part és els horòscops i zodíacs. Perquè les datacions es fan per context i s'utilitzen uns mètodes que tenen un gran marge d'error. Sí. Ara parlarem dels sistemes de datació tradicionals de l'arqueologia. Després, si de cas, ens expliques breument què diu el Fomenko, com és la file. Aviam, ara parlaré llegint text i quan faig les coses alhora em bloquejo. El que explica la macronologia és que hi ha un mapa cronològic global que està basat en la història medieval dels segles X-XVIII. Però realment documentat és segles XIV, XV, XVI i principis del XVII. I es perllonga, o sigui, es dilata amb una manipulació feta al llarg dels segles XVII i XVIII i que es completa als XIX i XX. Això és la nova cronologia. Clar, dius, no, que els reis catòlics, que ja hi havia llibres al segle XVI. Sí, mira, tots els llibres dels segles XV, XVI i XVII es fan al XVII i XVIII. Hi ha un moment en la història en què hi ha dos calendaris que estan solapats i hi ha un moment de la història en què s'allarguen. I és el moment en què apareix la llibertat de premsa i la llibertat de publicació, i això és segle XIX. Abans no hi ha llibertat de premsa. Per què es crea un mètode d'edició, d'impremta al segle XV i fins al segle XIX no hi ha premsa? Tants cicles necessiten per evolucionar fins a arribar a la conclusió que això té interès? No. Amb aquesta història resulta que divertidament, a part que el Vaticà és una cosmovisió, la Roma vaticana renaixentista té 13 obeliscos egipcis, hi ha els primers papes que munten aquest projecte són els Borja, doncs hi ha les sales Borja. Una de les sales és un zodíac, també ens diu la data, i és del 1670, segons aquest càlcul dels russos. Dius, aleshores el Vaticà es construeix a finals del segle XVII i s'acaba el XVIII. I dius, mira l'arquitectura que hi ha, digue'm si no és barroc, digue'm si no és espectacular. Això, aquí encara estem acabant Santa Maria del Mar, aviam, pot ser? Doncs clar que pot ser. Això és per una banda. Problemes de la datació. Generalment, la datació sempre es basa en el mapa cronològic global. O sigui, si hi ha un quòrum, que hi ha unes restes que estan en un determinat lloc, el que es fa, el primer quòrum és dir a quina època s'assimilaria una cronologia oficial. Això no es qüestiona mai.
El mateix es fa amb les monedes que es poden trobar, a part que la història de les manipulacions arqueològiques és espectacular, la història de les falsificacions documentals és espectacular, es sap que tot el muntatge del Reino de Astúries és falsos, es sap que la meitat, com a mínim, dels documents que se li atribueixen al rei Ramir d'Aragó, que fa pare per Onella, que és l'origen esplèndid de la corona d'Aragó, doncs són falsos, o sigui, resulta que el personatge més important està ple de falsedats. Bueno, doncs també està ple de falsedats en monedes, que hi ha monedes que només en tenim una, o un grapat. No? Clar, si a més al segle XVIII estem dient que no seguia un calendari romà d'un imperi que ja no existia, i si parles amb historiadors et diuen que realment fins al segle XV les datacions no està clar, no es refereixen a Jesús, sinó que 14-15, sinó que es refereixen als reis en qüestió, tal any, tal rei tal, no? I a més mires els mapes antics i veus que no tenen data, els mapes antics no tenen data, i mires els quadros renaixentistes que sempre surten paisatges, mai et representen cap lloc real, no? Bueno, doncs, això és la reconstrucció de la història. Clar, abans parlava radiocarboni 14, radiocarboni 14 és com un paradigma. Flamenco té analitzades 7 variables que poden alterar el resultat i que demostren que no és fiable en pocs mil anys. O sigui, que és fiable en molts mil anys, però en pocs no. I dius, però els resultats són com molt contundents, no? Perquè sempre s'ajusten molt al que s'espera. Tret alguns casos curiosos, com allò de la túnica aquella de Jesús, com es diu? El sudari, no? Que va resultar que és del segle XV. Bueno, va donar dos resultats, de l'11 al 13, i van dir, doncs mira, però menys del 12, no? Com s'evita el marge d'error quan es utilitza carboni 14 amb els primers 2.000 anys? O dius, aquí diu 2.000, diu 2.500. Doncs s'utilitzen dades obtingudes per mostres que estan fora de dubte, que calibren aquestes variables. O sigui, no és el mateix el grau de deteriorament que té lloc dins d'una cambra funerària d'Egipte que a l'intempèrie. Aquí hi ha molts variables. Però tampoc és el mateix amb altres factors, no? I aleshores, clar, dius, estem perduts, si no tenim... O sigui, hi ha com... No és allò que fiques una mostra en un aparato i et diu, pam, la data, allò en plan Doraemon, no? Pam, entra un botonet i et dona la data. No, o sigui, s'apliquen molts... Tots aquests factors s'ajusten i es fan quadrar el que seria amb aquelles dades obtingudes de mostres que estan fora de lloc. Conclusió. Si aquestes mostres que estan fora de lloc les poses en un espai comprimit en el temps, el resultat del carboni 14 també es comprimeix. A mi sempre m'havia cridat molt l'atenció aquesta idea de que l'imperi romà aconsegueix un nivell de benestar tècnic, per exemple, amb els aqueductes o el clavegueram, cultural, el dret, i després tot això desapareix durant 1000 anys i després apareix després... Es crea per art de màgia. Exacte, no? També passa amb la música, passa amb moltíssimes coses que desapareix un coneixement, es queda subterrani durant 1000 anys i després torna a reaparèixer. Esteu insinuant que potser s'han canviat els... o que aquests 1000 anys no existeixen, o que aquests 1000 anys no existeixen i s'han afegit, que serien aquesta famosa edat mitjana fosca, o bé que simplement s'han canviat l'ordre dels períodes, és a dir, que potser el període clàssic, que el trobem bastant més avançat que el període medieval, és perquè era posterior al període medieval, és a dir, el període medieval seria anterior, després vindria el clàssic i potser el renaixentista. Això també podria haver passat, que haguessin canviat l'ordre de... L'època medieval és una reconstrucció, amb aquesta idea. En veritat, no hauria existit tal com ens imaginem i tal com ens reproduïm a la televisió. Hi hauria hagut un poder imperial que hauria tingut el seu propi art, els seus propis poders, la seva pròpia lògica i paral·lelament s'hauria reconstruït, s'hauria facilitat a l'inici amb un esperit republicà la construcció del que ara són les nacions, no? Però tota aquesta idea
d'aquest desenvolupament de les ciutats relacionat amb el Congrés, amb el progrés, que de fet els historiadors estaran d'acord que les primeres ciutats són ciutats a partir dels segles XIII-XIV, no abans, que Barcelona era un poblet de res, no? Doncs aquest imaginari de com vivien i aquesta representació que ens hem imaginat tots no seria realment aquesta, sinó que seria la que ens imaginem més fàcilment amb l'Imperi Romà, o sigui, treu l'edat mitjana, o sigui, passes de l'Imperi Romà al segle XVIII, vale? Pel mig, un segle, allò és l'edat mitjana. Però tot i així no ho quadra. El 17 i el 18. Sí, el segle, diguem-ne que l'imaginari de l'edat mitjana és segle XVII, vale? Segle XVII, 16, 17. Llavors té molt de sentit que si tu això ho allargues i ho fas durar 1000 anys, clar que és una època oscura, perquè has d'anar difuminant els punts. Totalment. De fet, és molt divertida la història. El que cal, o sigui, el que és difícil és anar comprenent com s'arriba fins a la història oficial, no? Perquè clar, té etapes i això és difícil. Abans parlàvem abans de començar que té punts, diguem-ne, que es poden posar en dubte. Deixa'm fer-te una pregunta concreta per veure què és la darrera cosa que ens en podem enfiar. No, és que això em sembla una dada rellevant. Quin punt queda exclòs de tot això? O sigui, quan podem dir a partir d'aquest punt els documents són documents? Treu-li tot el que... deixa d'estar de manipulacions del dia a dia i premses i el que tu vulguis. Però fins a quin punt ens podem enrefiar? Perquè arriba un punt en què jo me'n puc enrefiar d'allà on tinc jo memòria dels meus familiars vius. Però més no, perquè he parlat amb gent d'aquesta edat i jo no em puc anar més enllà del segle XX. Aviam, segons la cronologia tenim una història manipulada fins al segle XX, però podem admetre una història real a partir de la segona meitat del segle XVII, però no té el sentit que té. No, ja t'entenc. No té el sentit que té la història oficial. El que sí seria, diguem-ne, tot el que és anterior seria una reconstrucció. O sigui, en aquell moment no hi ha històries, només com que ja s'hauria inventat la primera projecte, o sigui, apareixen els 1000 anys juntament amb Jesuset, perdoneu que ho parli així pels que siguin religiosos, apareix Jesús, apareixen els 1000 anys, la Pax Romana, i durant el segle XVII el que es fa és parlar d'orígens, i tots els orígens, les primeres versions són com molt fantasioses, són equivalents a la Bíblia. De fet, ara us volies parlar del Michelangelo Morado, que ha fet un llibre que es diu... Espera't un moment, que és que si no em perdré. És que... Quan comença la... Vale. Tot això implica un esforç titànic, o sigui, reescriure això és un esforç titànic. Espera un moment. I mantenir-ho, perquè això és una obra una obra d'arquitectura, com si diguéssim històrica, però que és un edifici que necessita manteniment. O sigui, això hi ha algú que deu estar fent aquest manteniment. Clar. Perquè si no cauria tot. Això és... Aquesta és la pregunta que jo feia. Exacte. O hasta una mica... T'ho explicaré de dues maneres. Ha de tenir sentit. No, un cop tu compres un paradigma sempre vas treballant sobre aquest paradigma i el que vas trobant ho vas adequant. Sí, però quan hi ha un senyor que diu... Quan hi ha un senyor que diu aquí en Fumao, resulta que està condemnat a l'ostracisme. És el que ha passat. Llavors vol dir que hi ha una arquitectura encara en viu. Preguntava, això els estats ho saben? Per això... No, mira, primer és una manipulació d'estat. Els estats no tenen per què saber-ho. Abans ho he mirat a contestar. Els que ho saben és l'altre poder, no aquest que nosaltres entenem que és el poder de l'estat i les aliances internacionals. No. Estic parlant de l'altre poder, el que ho sabria, seria el poder, diguem-ne, que controla. Abans t'he apuntat. La meva pregunta real era si el poder que controla realment té en compte tot això. És obvi que sí. És obvi que sí. Això no es crema, m'explico? Perquè també, és la manera que tenen de controlar. És la manera de tenir poder. Ara t'explicaré la teva resposta. Aquest esforç titànic
és una molt oportuna pregunta, perquè és el que tothom es planteja. De fet, moltes vegades m'hi trobo. Explico 4 o 5 cèntims de la nova cronologia, ostres, que interessant. Els dic, no, va ser més o menys el que ara estic dient, i diuen, això és titànic, és impossible. Mira, fa un moment que t'ho explica de la següent manera. Hi ha 2 mètodes que funcionen molt bé. Una, en veritat, al segle XVII, tot el que s'ha escrit a la història li cap com un prestatge. És diguem-ne, o sigui, quan estem reconstruint història, estem fent les branquetes, no toquem les branques gruixudes. Aquestes ja ens venen donades. M'explico? O sigui, ara tenim una producció brutal d'història. Fa 50 anys en teníem un quart. Fa 200 anys teníem una mil·lèsima part del que tenim ara. I al segle XVII tenim una ínfima part. I dius, no, ja teníem el Ciceró, Ciceró era... Tàcit... Cesari es publica al segle XVI, vale? I vés a saber si era el XVI, és que vull dir que segons Flamenco això s'hauria escrit al segle XVIII, vale? Clar, després us explicaré quin és l'origen dels poders d'Espanya romans, perquè també va haver-hi un historiador, ara faig una parèntesis, i la primera història d'Espanya l'explica a Flavi de Barcelona, vale? Després us diré què va passar amb aquest Flavi de Barcelona. O sigui, la primera versió d'Espanya era barcelonina, després va passar a ser una altra. L'altre mètode, o sigui, una és entendre què hi havia realment de producció històrica al segle XVII, i l'altra és entendre la força que té construir unes estructures estatals totalment controlades pel rei. Tenim la prova més evident és que totes les acadèmies d'història es creen a Europa al segle XVIII i XIX, no abans, vale? Que el Fomenko té documentat com l'Acadèmia d'Història de Rússia, que es crea al segle XVIII, en el seu origen està formada totalment per europeus i pràcticament per cap rus, i com fins al segle XX cada cop hi ha un percentatge inferior d'historiadors que no són russos. Al final, que vull dir és que hi ha una patrulla d'historiadors que se'ls diu, tu tens aquesta missió, no cal que se'ls expliqui que hi ha una mentida darrere, és suficient dir-los aquesta és la cronologia, que construeix, però cada cosa que vagis publicant me l'ensenyes. Com treballava la Inquisició? Així, vale? La Inquisició a Espanya la censura encara en Franco. Ens parlaves de quan tenir llibertat de... Pues a Espanya està claríssim, fins als anys 70 o 80, no sé. Fins ara. Però ara ja és igual. Tu no arribes a ser catedràtic d'història fent aquestes teories, te'n menja pel camí. Tu no agafes una tesi doctoral d'aquests temes, ningú t'ajudarà. Al contrari, se't farà un copet a l'esquena o un clatallot. I ja està. O sigui, si alguna cosa té de valor d'aquesta història, ja no és només també per suposar la feina que fan, sinó què pretenen els matemàtics? Saber la veritat. Tu creus que ho van fer per diners? No. Creus que jo estic fent això per diners? Doncs t'asseguro que no. És ben curiós que un geògraf o un matemàtic siguin els que estiguin descobrint les falsedats de la història, perquè de dintre de l'acadèmia històrica, com qui diu, ningú té el valor o ningú té la capacitat de rebatre tot el pes de la tradició històrica que li cau al damunt. Aleshores, com sempre, ha de ser algú de fora de la disciplina. Això també va passar una miqueta amb la biologia, no? Que Darwin, un home que era de fora de l'acadèmia perquè ni tan sols era biòleg, va ser el que la va revolucionar, i d'alguna manera la gent que esteu fora, els geògrafs, els matemàtics, són els que estan dient compte que la història està basada en uns paràmetres que són erronis. Sí. Perquè ells no tenen la valentia des de dintre de trencar amb tota aquesta estructura acadèmica que s'ha muntat al damunt d'una falsedat. És més fàcil demostrar que la Terra dona voltes al Sol que demostrar que tota la història és la falsificació més gran feta per la humanitat, el mapa històric. Hauríem d'haver començat amb aquesta frase. Hi ha un fet curiós, no? Que és que tots els documents antics, no? Representa que
els monjos de l'edat mitjana troben, no?, els originals dels grecs, els guarden, sí. I els guarden i els passen, no?, s'escriuen, i és un modus operandi que es repeteix amb totes les disciplines, no? Troben documents per exemple, de com s'utilitzava el vidre, sempre de monestirs catòlics, curiosament. I clar, evidentment és una de les coses que el porta a pensar al Fomenko, no? És que realment no sabem, perquè és el moment en què es produeix, no és ell diu, no és que es trobin, és que es creen en aquell moment. Ara us explicaré. He sentit això, que no pensar que estan 1000 anys desapareguts i màgicament apareix tota la mateixa. Sí, aquesta podria ser una altra pregunta que també heu fet. Aleshores, els arxius històrics de Barcelona, de la Corona d'Aragó, o millor dit, del regne, de l'Arxiu Reial de Barcelona, o sigui, aquests arxius de Simancas, d'aquí, del Vaticà, que tenen documents antics que són tresors i tal i qual, són mentida també. Clar, doncs sí. Com es fan els documents? Com es fan aquests arxius? Primer, quan es fan públics? No es fan públics fins... Pots comptar, el del Vaticà no és públic, no? En els principals arxius d'Europa es comença a permetre a persones que no són del cler, de l'Església, al segle XIX, quan ja s'ha fet la feina. Com es fa la feina? Doncs mira, molt senzill, si tu mires els orígens, les primeres edicions dels orígens de l'Imperi Romà a Espanya, l'escriu, abans us explicava, Flavi de Barcelona. Flavi de Barcelona és una obra publicada oficialment entre el canvi de segle XVI i XVII per un jesuïta que no se li acudeix res més que publicar 25 volums, si no recordo malament, de la història d'Espanya fins aleshores, no? S'inventa personatges, es munta un siri de personatges. Clar, és la primera història. L'escriu un tal Flavi de Barcelona, si no recordo malament. Si m'equivoco, disculpeu-me, mireu-ho, busqueu cronicones. Al 1750, quan ja Catalunya està com està, és que no s'està massa bé aquesta història. Al segle XIX és fals. I al segle XXI, el diari ABC publicant la mejor fase de la historia de España. Imagínate, este tal, no sé què, no sé com es diu, el Flavio que nunca existió, no? Bueno, què més trobes quan busques els llibres del segle XVI? Quan parlen, per exemple, d'històries d'ordres religioses, històries de locals, et trobes, mira, va passar això, t'expliquen històries. I et fa referència a històries antigues, no? I et diu, hi ha un document en aquest arxiu que t'ho demostra. I així et trobes llibres fets per uns religiosos que resulta que eren uns grans científics i tot el que deien es basava en documents oficials. Per tant, llegint aquells documents, sabien la història que hi havia al darrere. Vale? Tu creus o no tu creus? Dic, què va passar? La meva opinió. Doncs que anaven fent els documents a mesura que anaven fent els llibres, perquè tot quedés lligat. Val? De la mateixa manera que quan he començat la xerrada us he explicat que en un moment donat, o no us he explicat, el tema dels eclipsis antics. Hem parlat o no? No ho has explicat aquí... No ho he explicat, No, aquell paral·lelisme no. Clar, bueno, us he explicat la història del Robert Newton, no? Que es creen uns eclipsis antics. Per què es creen aquesta història antiga? Clar, potser el que hem de dir és el per què. Clar, si tu creus que fas uns càlculs precisos, perquè es tenen uns càlculs molt precisos al segle XVII i XVIII, val? En què pots dir... jo com que sé com es mouen les constel·lacions i els planetes, puc dir que a tal data de fa 2000 anys hi va haver un eclipsi total de Sol en un lloc. Aleshores puc explicar una crònica que digui que el Sol es van veure les estrelles, no? Eren les 12 del matí i es veien les estrelles. Això és eclipsi total. Clar, has d'estar molt segur que el càlcul és bo per dir això, però això té una força al portal. Si dius, per què van fer-ho? Doncs van fer-ho perquè fos infal·lible. El que no sabien és que al finals del segle XX hi hauria els mètodes que hi ha ara i que trobarien la trampeta, el truco, no? I tot ve per aquesta curva que us explicava, que no hauria de ser una curva, sinó que hauria de ser una línia recta, però que si hagués sigut una mentida o si hagués sigut inventats sense càlculs hauria sigut un núvol, m'explico? Però va ser una curva, no? Va seguir una curva, més o menys. Aleshores, clar, si el Fomenko et fa un mètode que et diu a partir del 13 és una línia recta impecable, dius,
dius, hòstia, doncs m'ha trobat la fórmula. A mi m'ha convençut. O sigui... Perquè tu parlaves amb els eclipsis, que és que ara no ho has dit, que a partir d'un moment determinat es poden calcular, es pot fer la previsió dels futurs eclipsis. I el passat. Clar, i a partir de fer-los al passat és quan realment comencen a fabricar aquesta teoria. O sigui, tu vols construir una història, la totes d'eclipsis, que són, en aquell moment s'entenen, infal·libles. Vale? Clar, jo m'imagino l'escenari, no? Escolti, hem de fer una història antiga. Vostè podria construir-me els eclipsis antics? I aquell senyor està cobrat perquè li demana això. I diu, sí, no es preocupi. Encara que sàpiga que en el fons el seu càlcul potser és aproximat, què li ha de dir? Si no el cremen, o li tallen el coll, no? O li donen la feina a un altre i totes són glòries per ells. Així funciona el ser humà. I què tenim de les llengües? O sigui, fem un repàs. Tenim un sentit de reconstruir històries antigues en eclipsis i abans us estava dient que això té a veure amb un sentit de reconstruir històries que fan referència a l'antiguitat en documents. Doncs ja tenim dos mètodes de construir història en aquell moment per una finalitat. No entrarem a qüestionar-ho, el que volem és entendre-ho, però clar, al final què ens va sortint? Resultat, ens apareixen unes històries antigues que pretesament estan molt ben documentades i ens apareixen de cop i volta al segle XIX uns arxius en què tot està comprovable. I dius, ostres, Andreu, què estàs dient? Que els reis i tots aquests eren uns mentiders compulsius? No, estaven construint el passat. Home, es nota perquè les cròniques del rei són contes, més que no pas fets. Són contes. O sigui, el que vull dir és... Estan explicats com a contes, no? O sigui que... Jaume com va ser engendrat, no? O sigui que la idea que... Tots són contes, no? Però ens creiem, als nens els explica... El Guifré el Pilós amb la seva sang, tenim les 4 barres, és molt bonic, però és un conte, no s'ho creu ningú. Bueno, com que ho hem explicat tots, Doncs una altra cosa als nostres fills. Sí, bueno. Com es diu el castellà? El Pelayo, Don Pelayo, en les cuevas de Covadonga. Resulta que la història del Don Pelayo, com ara ens explicava l'Andreu, ja ho diu aquest senyor, el Miguel Anxo, el llibre que has portat, Andreu, resulta que aquesta història està copiada 50 vegades amb 50 mites originals de no sé quantes nacions. Ara us explicaré, abans he fet una referència, ni que sigui per haver-ho dit, deixeu-me aclarir-ho. Miguel Anxo Murado, llibre La invención del pasado, verdad y ficción en la historia de España. T'explica, entre altres coses, aquest llibre és molt divertit, que ningú sabia on estava el santuari de Covadonga al segle XIX i que el mateix personatge que promou el Cid promou Covadonga i Don Pelayo. I per això fan aquests mateixos personatges, la família Vidal, promou el primer parc nacional d'Espanya és el Parque de Covadonga i a la volta a Espanya hi va el Parque de Covadonga, carai, vale? Bueno. Doncs aquest home, aquest periodista, historiador polític que es diu Miguel Anxo Murado, descobreix, doncs, fa públic, això algú ho deu haver estudiat, que és la mateixa història de santuari de Delfos pels gàlates al segle III abans de Crist. És la mateixa, diu. Ahí salen la mayor parte de los detalles de puesta en escena de la batalla de Covadonga. Las piedras que rebotan mágicamente y matan a los musulmanes que las lanzan, la montaña que se derrumba y aplasta a los infieles, en lo que no se puede considerar un alarde de imaginación. El monje llega al extremo de copiar incluso el número exacto de participantes, como 87.000 en ambas batallas, ¿no? Bueno, és flamenco total, ¿vale? És divertit. Com un relat es va reproduint i copiant i repetint. Agafant referències, no? I això és el que diu el flamenco. Bueno, és que inventar-se la història, tota la història ha de ser duríssima, aleshores el que fas és còpies. No, fas un model i sobre aquest model fas variacions, instàncies diferents. Vosaltres imagineu-vos que sou un monjo que ha d'inventar-se la història, no? Hosti. No, has de començar a inventar batalles, les còpies. Però tampoc penses que creuaran dades com estem fent ara. Suposo que en aquella època no es poden imaginar que arribaríem al segle XXI i podríem creuar dades a la velocitat que ho estan fent ara. L'engany els ha funcionat molt bé perquè fins al dia d'avui, al segle XXI, tothom ho creu. Tothom s'ha cregut i ningú ha començat a remenar el tema. Dues coses, només les pedres, els monuments, serà interessant, i les llengües, són dues coses que... Bueno, deixa'm fer un aclariment i després parlarem de les llengües. Bueno, això no s'acabarà mai, però bueno, l'aclariment és el següent. Això és una introducció avui, jo faig un repte a tu, a veure si l'acceptes, Andreu, que vinguis a altres programes ja a concretar temes
molt concret, o sigui, com a la nova cronologia aplicada a la història de Catalunya, per exemple, però amb temes molt concrets. Sí, això... Abans que continuïs, jo volia dir una cosa que no he dit real. I és perquè la resposta a la pregunta teva, que per què ens hem cregut això i per què hem continuat amb aquest discurs, és perquè qui té el poder de l'educació, qui l'ha creat, no? Doncs això és una miqueta... està clar. Això és una bona reflexió. Aviam, el que volia fer referència a una pregunta que m'ha vingut molt presentada pel Jordi Fiter, no? D'aquesta gran manipulació, no? Clar, és que vull repetir-ho, perquè m'ha agradat que em fessis aquesta pregunta perquè no és fàcil explicar-ho. Tots tenim al cap la idea que ja existeix una història del segle XVIII i que és molt bèstia. Per tant, dius, si s'alimenten el XVIII és que s'alimenten de nou, la canvien tota. El que estem dient és que no n'hi ha d'història. No hi ha consciència d'història al segle XVII i XVIII i que es crea aleshores. Dius, no m'ho crec, bueno, però ja no és una manipulació, és una construcció. És una manipulació, però no en el sentit de borrar-ne una i fer-ne una altra, sinó que s'està fent és fer-ne una. Perquè de fet hi ha molta transmissió oral, no? Fins en aquell moment, jo penso. La documentació que hi hauria fins al segle XVII seria molt selecta. Tota aquesta imatge d'aquestes publicacions del segle XVI, clar, les hem d'entendre que en un moment donat hi ha com un canvi de calendari que s'adapta, que se li dona un altre espai, que es creen com gairebé 2 segles dilatats, que es pot entendre que hi ha com un calendari doble que pot conviure, això també ho té detectat el flamenco, i que se li posa ordre al segle XVIII. Clar, i jo ja he fet el meu propi procés, i ho tinc més allà, clar. Però aquest és un tema que encara s'hauria de reconstruir. De fet, també vull ressaltar que l'objectiu del flamenco no és dir quina és la història real, sinó el que parteix és que aquesta història no és correcta. Per tant, jo puc dir això, i en aquest sentit és científic. El dia que s'aventuri a dir coses que no està tot segur i s'equivoqui, ja va botoli, no? Em parlaves de les llengües. Queden 10 minuts de programa, ho dic perquè... D'acord, fem una cosa, Daniel, aquest programa, ara fem l'última intervenció i m'agradaria que, si et sembla bé, pels propers, o en tot cas és igual, ja en parlarem, però que cadascú faci la seva petita reflexió del que li ha portat aquest debat. M'agradaria molt saber-ho, en especial de... Tu vens a explicar-nos la nova cronologia, aplicar-nos a la història de Catalunya i nosaltres fem aquests deures. Vale, o sigui, avui, per posar el cuent d'aquest programa. Ho dic perquè no estic acostumat que m'escolteu tant, saps? Aleshores aprofito per arribar al fons. Que t'estem escoltant. És que genial. No t'escoltem sopant. És que fins ara és sopant, però acabem parlant d'altres coses i al final ja se'm van quedar unes ganes d'explicar-ho. Però tu què vols, que ens mullem nosaltres? Vull que m'expliqueu què us ha portat aquest programa, com queda, i si sembla bé fer-ho com a... Vols que critiquem? Puc fer 5 cèntims? Sí, bueno, encara no he acabat la intervenció. Els 5 cèntims a la intervenció final teva, què et sembla? Home. Sí, es queden 10 minuts, és que no tenen temps. Allà, parlaves de les llengües. Clar, quan... Faré una pregunta, contestaré una altra pregunta. Quan es crea l'interès per les llengües i quan es crea concretament l'interès per l'origen de les llengües? L'interès per l'origen de les llengües, aquell interès de buscar el document antic, més antic, és segle XIX, ¿vale? I se'ls dona dates ja segles X, 9, 12, depèn de l'idioma, no? Estic parlant en l'alfabeta Eureu Occidental, Catalunya, Castilla i tal, no? Clar, però els diccionaris de llengües apareixen al segle XV, però bàsicament es posen com de moda al segle XVII. Estaríem veient amb aquesta nova reconstrucció que precisament al segle XVII, quan es crea aquesta segona etapa de l'imperi que acabaria esdevenint un imperi ocult, que seria els que ara custodiarien aquest projecte, que seria la pregunta que ha fet abans la Lluïsa, no? O sigui, al principi és un imperi, després és un imperi sacerdotal i després és un imperi ocult. En aquesta segona etapa, a la primera etapa es crearien llengües diguem-ne, principals,
el flamenco assimila l'hebreu, l'antic hebreu, l'antic àrab i l'eslau com a mateixa llengua, pensa que en el seu moment no hi ha o sigui, hi ha també una evolució de la representació del que seria l'escriptura. L'escriptura té com diverses temptatives fins que al final s'imposa una, no igual que els números, ara s'entenem que és un 1 i que és un 2, però fins que això no arriba a tothom ho té clar, la manera de presentar els números és variada, no? Doncs també passa amb el llenguatge en general, o sigui, hi ha com un llenguatge sagrat, vale? El llenguatge sagrat seria en el seu origen un hebreu, àrab, eslau. En la història, si fóssim de l'òrbita eslava russa, sabríem que ja la llengua originària, la llengua sagrada, la llengua de l'Església, fins al segle XVII, em sembla, XVIII, és l'eslau eclesiàstic. Jo no sabia que existia, la meva cultura és la que és, ara ja tinc una idea. Perquè ho diu el flamenco, també t'haig de dir. O sigui, hi ha moltes coses que també les has acabat. O sigui, la llengua de l'Església era l'eslau? L'eslau eclesiàstic, i que és molt similar a l'àrab. Hosti. Però que era com un romanès. Segons el flamenc, pareix molt resumit. Als segles XV-XVI, més enllà que el XVI, es dissenya perquè ja comencen a haver-hi poders a Europa i poders a Grècia. Es creen com a escoles d'idiomes. Es crea el grec i es crea el llatí. I aquest llatí intentaria casar totes aquestes llengües que haurien anat assimilant la llengua principal. Dius, home, la llengua és l'eslava, la principal, l'àrab, l'hebreu. Si aquesta seria la llengua mare, de la mateixa manera que els experts en llengües ja diuen que hi ha una llengua indoeuropeu que comença a Ucrania i acaba a Pakistan, no? Per tota aquesta terra, d'aquí hi ha una llengua que és l'origen de totes les llengües, de l'eslau, de l'anglès, del francès, del llatí, del grec, de totes. Bé, doncs això enllaçaria amb aquesta idea de reconstrucció, però clar, és molt més recent. En aquesta etapa, en el que es crea aquests 1000 anys, en què se separa la història antiga de la Bíblia i es crea el personatge de Jesús, apareixerien el grec i el llatí. I en una segona etapa, al voltant del segle XVII-XVIII, s'intentaria es crearien la independència de les nacions, es crearien escoles d'idiomes i al llarg del segle XVIII-XIX esdevindrien, diguem-ne, independents. I hi hauria un disseny de l'idioma que això tindria a veure, per exemple, amb les diferències entre el català i el castellà. El castellà, igual que l'italià, que és el italià de la Toscana, pensa que hi hauria com una òrbita molt assimilada, provençal, que agafaria des de Suïssa fins a Gascunya, fins al sud de la península, Sicília, tota Itàlia, que seria una llengua germana que tindria varietats. Doncs aquí acaba sent uns idiomes i ella acaba sent italià, és la zona que seria l'influència de la Toscana. La Toscana seria el poder on està Florència, no? Seria el poder en aquest sentit principal, que acabi posant la seva llengua, igual que París acabi posant la seva llengua als dominis del rei de França, no? Doncs el que hi hauria, el català seria una llengua antiga, això no diu el flamenco, però això seria una aportació que també estic treballant. I aquesta llengua antiga tindria més a veure amb l'hebreu que amb el llatí, però després seria el castellà el que s'intervindria, i el que es faria, igual que el castellà, per això l'explicava, el castellà i llatí i italià són com una família separada de les llengües llatines, s'intentaria llatinitzar, se li aportarien, diguem-ne, sonoritats, fonètica, etc., més al llatí, i la nostra llengua seria més antiga. La Bíblia en quina llengua apareix? En grec? Ens diuen que és en grec, però també és en hebreu. El grec antic és diferent, seria un hebreu, de fet. Escolta'm una cosa, i abans la gent que parlava? Clar. Perquè en un moment, llavors, si jo m'invento una cosa, haig d'ensenyar-li a la gent, però cony, ara ja conec gent que està 15 anys estudiant anglès i no se'n surt. Clar, és molt senzill, Jordi. Hi ha llengües per tot el món. Igual que pots estar aquí 40 anys i no parlar català. Sí. O sigui, hi hauria un desenvolupament local de comunitats humanes.
aquí tindríem les referències, diguem, arqueològiques dels ibers. Però el que vull dir amb això és que demogràficament la demografia per força havia de ser molt inferior, perquè si no, no hi ha manera de quadrar una De fet, llengua. amb les dades que tenim, el gran boom demogràfic és del 18. No sé com quadra per aquí, però abans del 18 realment és que hi ha una diferència abismal demogràfica. En veritat, l'escenari de llengües. L'escenari de llengües. Ens podem imaginar, segle XIV, XV, XVI. S'han creat en el món milers de llengües. Però després hi ha un projecte expansiu que és el dominador, que porta la seva llengua, i la seva llengua la fa sagrada, la fa pública, la fa oficial. Però en aquest procés es creen escoles, igual que es creen escoles també religioses, al Tibet, al Pequín, a Egipte, a Turquia, que ara li diem Turquia, però allò era món hel·lènic, i aquí a Avinyó, Catalunya, Barcelona i Roma, no? Ja està, m'agrada comptar, Després s'estén aquestes escoles espirituals. O sigui, també hi ha escoles espirituals amb les seves llengües, normal. Clar, al final, o sigui, hi ha un moment donat en què s'intenta fer una sola llengua, que en veritat acaben sent 3 o 4, perquè també té el mateix procés a l'Orient, que hi ha un moment donat en què també fan aquesta fusió entre les llengües oficials i les seves tradicions, no? D'aquesta expansió d'aquest imperi. I al final, quan es reconeixen aquests imperis que serien tota aquesta mateixa família de grans poders, però que ningú mana sobre ningú, que seria l'últim intent de fer el cristianisme com a unificador, que és el fracàs de la companyia de Jesús. Oficialment aquesta va ser la seva missió, dir que tots seguim a Jesús, sisplau, no se'n van sortir. Va sortir el Buda, va sortir el Krishna, van sortir els popurris, que són tots la mateixa història, que és tot ve d'Egipte, no? Doncs al final acaben cada monarca que custodia el seu propi poble vassall, que són els seus esclaus, per entendre amb una mentalitat antiga, diu no, a mi ja m'està bé tenir la meva llengua, tu. Cadascú, o sigui, farem un petit micromón amb llengües. Es creen les fronteres, es creen les llengües i es creen les històries locals. Segle XVIII, ja. I amb això crec que ja n'hi ha prou per avui, no sé. Sí, molt dens. De fet, ja portem 1 hora i mitja, justa. Que donem un parell de minuts per cadascú o que vulgui cadascú? Perquè fem unes conclusions del que tu has dit. Sí. Ostres, jo no em veig en corda, Jo tinc una cosa... Però jo no contesto, No, són comentaris que nosaltres fem, d'acord. Aviam, ara m'enquadra el tema de les piràmides. Que les piràmides egípcies, entre les piràmides egípcies i les americanes hi ha 1.000 anys de diferència. Són aquests 1.000-2.000 anys. Bueno, si les americanes són del segle XV, XIV, XIII, les egípcies també. No pot ser que... Clar, no pot ser que uns senyors fessin unes piràmides a l'Àfrica fa 6.000 anys, 4.000... Fa 6.000 anys i 2.000 anys després o 3.000 anys després es posessin a fer-les a Amèrica. No té cap mena de sentit. Era una cultura similar o la mateixa cultura que les va fer en un lloc i en l'altre, i ara quadra. I quan els espanyols suposadament arriben a Amèrica, perquè ara ja tot és suposadament, quan els espanyols suposadament arriben a Amèrica i es troben aquelles piràmides que encara estan en funcionament, amb una civilització que encara està en funcionament al segle XV, doncs potser és que també Egipte estava en funcionament, clar, evidentment. Parlarem un dia d'Egipte i Amèrica, i els explicaré que t'explica que és el mateix projecte. De fet, ja t'apunto, no volia parlar, però has dit que no volies parlar. Hi ha un religiós, no recordo el nom, però tinc una llista de 5, és un d'aquests, puc provar-ho tranquil·lament quan arribi a casa, que documenta que en aquesta primera colonització del segle XVI, que ara el currículum diu que és el XVIII, que els rituals de la civilització asteca eren els mateixos judeocristians, tenien la mateixa... Per tant, també és la mateixa. És una altra, diguem-ne, una altra escola espiritual que, clar, en aquella època, segle XV, així, hi hauria una distància que hauria construït mons paral·lels, però que s'haurien basat en el mateix projecte, diguem-ne, místic. I que consti que quan parlo d'espanyols que arriben a Amèrica,
i entenc també els catalans, de fet, i entenc els catalans, bàsicament. Els que hi van perquè arribar. per espanyol, Espanya, jo sempre he entès que som nosaltres, com ja va dir també en Lluís Botines al programa anterior, Espanya es construeix en base als íbers, que són els que viuen en el litoral de Poniente peninsular, és a dir, nosaltres, els valencians, fins i tot agafant una mica d'andalusos i la part d'Occitània, la Provença. Això és el que era la Ibèria, i després passa a ser la Hispània, amb Tarraco de capital, que és tota la Tarraconensis, no? Tota la península de la Tarraconensis, som nosaltres també, i Hispània ja ve espanyol, que és una paraula catalana, és a dir, nosaltres som a Espanya en el fons. Una altra cosa és que amb el temps se l'hagi acabat quedant en castellà. Quan nosaltres arribem allà i trobem les piràmides, clar, aquestes piràmides és el que tu dius. Ara no en parlaré, però fa que dona una explicació molt diferent a l'oficial. Ja en parlarem, deixem-ho. Jo els meus 2 minuts ja els he gastat. Mira, si vols començo jo fent aquesta petita reflexió. A mi la història sempre m'havia semblat un batibull impossible. No entenia res, no em quadrava perquè no tenia lògica, no? Saltàvem d'això del món grec clàssic, excels en filosofia, o un món romà, després desapareixia, després tornava a aparèixer, tot això, i no havia manera, no aconseguia mai memoritzar, i des que vaig començar a conèixer tota aquesta teoria sí que realment tot comença a tenir un sentit que li dona una coherència que a mi personalment em sembla més lògic que tot l'altre. I respecte a això que comentes, el que també em sembla molt lògic, perquè veus que absolutament totes les religions, aquesta l'azteca o l'egípcia, sempre és al voltant del mite del sol, que algun dia ens explicaràs, Dani, tot això. Sí. Però, evidentment, vas al Vaticà i veus que allà la cúpula és un gran sol, veus que els sacrificis azteques es fan també pel sol, la cultura general, no, del mite de Jesús, és a dir, i els jesuïtes, no, també sempre amb un sol, que té sentit, perquè veus aquesta idea, o el rei sol mateix francès, veus aquesta idea d'una cosmovisió que realment s'expandeix per tot el món. Clar, però segons la història oficial no té sentit, no? Hauria de ser que tots arriben a la mateixa conclusió o al mateix mite, però per diferents llocs. A mi em sembla lògic que hi hagi un poder que ho expandeix i que dona aquesta cosmovisió. Clar, l'alliberar-te de les cronologies, en el sentit de que, a l'entendre que estan mal datades, pots començar a establir relacions, que fins ara no podíem, perquè et deien, no, però com vols relacionar això que és del 2000 abans de Crist amb això que és amb el segle XV? Ara comences a entendre aquests 1000 anys d'història per interpolat. Les mòmies igual. Exactament. Jo si alguna cosa puc concloure de tot això és que som molt esclaus de les nostres referències a valor i hem de fer-ne una revisió exhaustiva. O sigui, no em vull posar en plan Kant, però sí que hauríem d'aventurar molta hipòtesi i revisar, perquè qualsevol hipòtesi que llacem, per molt extravagant i molt rocambolesca que pugui semblar, no serem capaços de superar tot això, i almenys serà igual de falsa, però sí que serà una alternativa a tenir en compte, i que al final, potser amb el temps podem arribar a construir alguna cosa que s'assembli una mica, si és que veiem que hi ha interès en construir alguna cosa, però ni que sigui per higiene mental, trobo que és un exercici interessant de fer en tots els àmbits, no només amb la història, amb la ciència, amb tot. Totalment d'acord, per això I estem molt necessari. Jo crec que vivim com o sigui, al descobrir aquesta nova cronologia i a comparar-la amb altres estudis, el que ens adonem, i és el que dius tu també, és que vivim en una mena de Matrix, en la que tot ha estat construït d'una forma que ens eduquen i ens adoctrinen per aquestes llengües que s'han imposat, no? Que han estat imperialistes, colonialistes i que han controlat el discurs i que han creat també tot una forma d'educació en el que no ens permeten pensar, en el que ens donen uns referents que construeixen la història que ells han volgut controlar, i clar, sortir d'això és l'exercici que fem en aquest grup
que s'ha convertit ara en una ràdio, però que ens permet doncs, intentar, perquè no és fàcil tampoc, perquè no tenim encara aquestes peces del puzzle tan necessàries, però que ens permet d'alguna manera intentar sortir, no? d'aquesta Matrix. I sobre això també, això que parlaves tu, una altra pista és la producció literària, no? Com aquesta producció literària dels filòsofs grecs clàssics s'assemblen tant, no? a construccions literàries del segle XIX. És a dir... Els clàssics grecollatins són d'una modernitat sorprenent. Sospitosa. Massa abans d'ahir. Si els compares amb els textos medievals, que són inintel·ligibles. Exacte. Si dissenyes un Jesús, pots dissenyar un Plató, un Aristòtil, Sòcrates... I tant. Tots aquests noms i si agafem l'art, són dissenys fets per ensenyar. Cada un identifiques una idea, una teoria amb un individu. I ja està. Tu primer crees el concepte i llavors a partir d'aquí construeixes una paràbola. Ja està. Exacte, així és. I així de maco, perquè també és maco. De fet, el Flamenco sempre m'explica, mira, l'objectiu, sempre no, els correus que ens canviem, m'ho repetit diverses vegades, és despertar interès a la gent per la història antiga. Jo realment no m'ho hauria imaginat mai que estaria tan ficat en això. I és veritat, m'interessa i m'agrada. O sigui, realment no em sento enganyat, ni em sento incòmode, ni amb ganes de denunciar tothom i de fotre un crit al cel. No, al contrari, em sento com una comprensió tremenda, com un amor cap al nostre passat i també una preocupació immensa, no? Ostres, doncs això qui ho arregla, no? Perquè clar, després veus les conseqüències d'aquesta història, no? I lo fràgils que som davant d'aquesta màtrix cronològica, que dius també. I sobretot en el sentit justament d'aquests 5 cèntims que et volia fer amb això que acabes de dir ara, perquè d'alguna manera l'ésser a nivell d'estructura bioquímica interna i energètic es basa en el que creu internament. Aleshores, si ens han explicat una història que no és, que està construïda, nosaltres evolucionem individualment i col·lectivament en base a aquesta creença que és falsa. Bioquímicament no sé ben bé què passa, però energèticament, quan hi ha una mentida, hi ha una estructura que es trenca. Si el que ens basem és fals, emmalaltim directament. Amb pors, amb obsessions, patriotismes, nacionalismes, amb el que sigui, però emmalaltim individualment també, no només com a societat. Clar, aleshores són molt més fàcilment controlables des del moment en què s'inventen la nostra història. S'inventen, ho dic inventar per dir-ho així, és a dir, si més no és certa, no? I això té moltes vessants, és a dir, esquitxa molt a tot l'àmbit mèdic, sobretot, jo parlo a nivell de la salut, que és el que... Tots els acadèmics i posar-nos a nosaltres, no? No s'estem. Això és un altre programa. Jo explicant això que tu dius, una de les reaccions que tens quan et creus i arribes a aprofundir en aquesta nova cronologia és realment un sentit de germanor amb tota la humanitat. Que no tenia, perquè no me l'han ensenyat. Potser aquest hauria sigut el projecte original de Jesús, d'aquest Jesús últim que ens ha arribat, perquè n'hi haurien hagut varis. Però en algun moment de la història ens vam inventar... Varis però que venen a transmetre el mateix. Sí, ens vam inventar enemics i els vam alimentar. En vam crear i els vam d'alguna manera potenciar. Encara més, potenciar encara més. No? El que estem vivint entre castellans i catalans és una aquesta història. Una diferència, que Espanya està defensant una història falsa i Catalunya la vol reconstruir.
Ostres, jo acabaria amb aquesta frase, perquè ja millor que aquesta no en trobarem cap. Sempre acabo jo les frases. Ets fantàstic. Tens aquest do. Si no t'acaba amb un ximpom... Bueno, algun dia et passarà. Te'n preocupes tu, això, Ximpom, s'ha acabat. Doncs el ximpom s'ha acabat i fins al proper programa i gràcies per estar tots aquí. I quan tens la teva conferència? Recordem-ho. Bueno, faig una conferència el 12 de desembre de l'any 2017 per als que esteu sentint aquest programa. Si sou a temps, veniu. On serà? Plural 21? Plural 21, carrer Cartagena, mireu per la web, no sé, Barcelona, a prop del Mercat de la Sagrada Família. I a quina hora? 7:45. Molt bé. Però no parlarem tant com avui, No, parlarem més. Allà I d'altres coses. Allà estarem. Allà sí que explicaré, faré aquesta exposició amb uns diagrames que he fet, em sembla que són uns 22 diagrames, que els he construït perquè sigui més entenedor centraré la xerrada en la reconstrucció de la història. Què hauria passat? Com hem d'entendre la història d'Anglaterra, la del Japó, la de les llengües, la dels símbols, la de la tecnologia, la de la ciència. Tot això t'ho explica la nova cronologia. Perfecte, doncs, escolta, si algú vol contactar amb tu, ho pot fer fàcilment a través de la teva web? Que busqui Andreu Marfull a Google o un buscador equivalent i veurà el meu blog. I en el meu blog parlo molt de la nova cronologia i tinc unes pàgines que són exclusivament nova cronologia. Tot el que publico al meu blog també està penjat a la web oficial de la nova cronologia moscovita i les pàgines en català i en castellà tinc sempre la deferència de fer-ho tot per duplicat les administro ja mateix. Molt bé, doncs ja sabeu si us voleu posar un contacte amb l'Andreu Marfull i ho deixem aquí fins al programa que ve. Moltes gràcies i adéu. Moltes gràcies. A vosaltres.